la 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 la. Tinc unes ganes boges de dir que es fotin! Que ha perdut el cel. Estaria disposat a sacrificar la seva vida. Ja. Aquestes coses no es fan, senyora Kelmer. A més, de què li serviria? Jo continuaria tenint la carta. Aquest home pot escampar la notícia per tot arreu i si ho fas pensaran que jo estava al corrent del teu acte criminal. I tot això, t'ho dec a tu,